Doncs sí, el niño interior, que és molt important, que tots doncs ens sí. portem a dins. Exacte. I ara ens aclarirà moltíssimes coses en Jordi Gil. Jordi, muy buenos días. Hola, bon dia. Jordi. Hola, buen día. ¿Qué tal? Ya tenemos aquí en nuestras manos. Aprende a cuidar de tu niño interior. ¿El niño interior lo tenemos toda la vida? Sí, es como una part nostra que ens acompanya toda la vida. Ah, perfecte, en català molt bé. Sí. No ho sabia. No doncs pateixis. Ens acompanya tota la vida, el nen interior. Sí, perquè és com una memòria infantil que ja ens acompanya tota la vida, igual que la memòria de l'adolescent o de la joventut, com que forma part de nosaltres. Clar. I el necessitem, la pregunta de necessitar-lo, és correcta? Jo crec que és important escoltar-lo, veure què necessita, si necessita passar-s'ho bé, si necessita plaer, si té algun somni o alguna il·lusió que s'ha quedat pendent pel camí, poder-se-la donar, com donar-li una mica al nostre nen el que necessitàvem quan teníem, pues això, de 0 a 7 anys, 8, 9, 10, aproximadament. Clar. Clar, però a vegades el nen interior nostre potser està ferit de fa molts anys. Llavors, com el podem sanar? Perquè suposo que llavors vas creixent i aquell nen que té por o aquell nen que té alguna manca d'algo, t'arrossega, et continua. Clar, jo no parlo, això que dius és important, de sanar les seqüeles del nen ferit. Si ens hem quedat amb por o ens hem quedat amb tristesa, és bo investigar d'on ve aquesta tristesa, que majorment vindrà de la infància o de l'adolescència, i a partir d'allà donar-li espai a aquella tristor, a aquella por, i trobar maneres com de sanar aquestes emocions que s'han quedat com massa presents o ocupen massa espai a la nostra vida adulta, i a partir d'allà pues, entrar en una dinàmica de més felicitat o més benestar. Ens espanta en l'actualitat, un cop ja som grans, ens espanta afrontar-nos als traumes o aquelles coses dolentes que hem viscut des de ben petits, Jordi? Sí, jo crec que ens espanta i aleshores és molt tentador com evitar de mirar aquells assumptes que hem patit. No? Moltes persones no volen tornar a abocar o recordar escenes doloroses o contextos que han estat feridors. Però ho dius amb molta tranquil·litat, clar, per una persona que ho està patint, com ho ha d'abordar, com ha de posar fil a l'agulla amb aquest tema? Amb ajuda psicològica, evidentment, però com ho podem fer? Alguns consells, dona'ns. Sí, clar, el fil a l'agulla és una bona metàfora. Vull dir, hi ha coses que encara ens punxen, no? I aleshores hem d'anar cap al passat, i aleshores a través d'un procés terapèutic, majorment jo sempre recomano fer un procés terapèutic, podem manifestar o podem plorar o podem sentir la por que no podíem sentir quan érem petits. Aleshores l'agulla ja no ens punxa tant, perquè hem subsanat les emocions que havíem per sota. Clar, clar, clar. Però clar, m'imagino que també ve molt de l'educació que un ha tingut de petit. Llavors, s'ha de canviar la manera d'educar els nens o com s'ha d'educar els nens perquè el nen interior de gran sigui sa i estigui bé? Hi ha tot un capítol dedicat als pares, una mica amb aquesta línia que tu dius de com fer pedagogia perquè els nens siguin el menys ferits possibles sabent que alguna ferida tindran. Clar. Evitar inevitable. Tot el patiment. Aleshores, el llibre parla de posar molta consciència, presència, de que l'adult s'escolti a nivell de cos, d'emoció, a nivell cognitiu, com ser molt cuidadosos amb la nostra relació amb els nens, donar espai a les emocions, validar el que senten, i a partir d'allà ensenyar-los a gestionar les emocions o a autocalmar-se, no? Que a vegades també el que ens ha passat és que no ens sabem autocalmar, saps? Clar. Jordi, parlant d'aquest nen interior, com estaves dient ara, cuidar aquest nen interior i cicatritzar les ferides, com dius en el teu llibre en castellà, de fet, això provoca, si no ho fem bé, la baixa autoestima en l'època adulta. Anem a veure un vídeo en el que tu parles precisament d'això, de la baja autoestima, de la baixa autoestima, i a la tornada ho comentem amb tu mateix. Ok, merci. La responsabilidad es la segunda parte de cualquier toma de conciencia. Cuando me doy cuenta de algo, de una dificultad o de una facilidad,
viene a asumir la responsabilidad de qué hago con ella o qué dejo de hacer con ella, cómo la gestiono. Entonces sería como la responsabilidad es gestionar lo que me pasa, lo que me sucede y como qué hago con lo que me dificulta y qué hago con lo que me facilita la vida, cómo hago para transformar lo que me dificulta en menos dificultoso y cómo alimento lo que ya me es fácil, ¿no? Cómo alimento lo agradable y cómo intento minimizar lo desagradable. Entonces la responsabilidad, al fin y al cabo, etimológicamente significa la deidad para la respuesta a lo que nos sucede, ¿no? Es como la actitud de afrontamiento ante lo que a uno le pasa. Entonces es asumir que uno es responsable de sus propios deseos, de sus necesidades, y de qué hago con mis deseos y mis necesidades. Uno es responsable también de su paso por la vida, de cómo vivo la vida. La vivo con un estrés que para mí está bien, quiero desestresar mi estrés, ¿cómo qué quiero hacer con lo que vivo? Y también es responsable de las relaciones que posee, tanto sean buenas o malas. Perdona, Jordi, que hi ha hagut un petit problema tècnic. Aquest no era el vídeo que volíem veure. Anem si a recuperar si pot ser això, el vídeo on parlaves de la baja autoestima fruit de no cuidar el nostre nen interior. Mirin. Las causas de una autoestima baja mayormente son como que uno ha vivido en contextos poco validadores o poco reforzadores, ya sea en la infancia, como el típico niño que llega a casa y dice que ha hecho 2 goles y nadie le valora esta cosa que para él es una épica. Pueden ser contextos de adolescencia, donde uno fue penalizado o excluido, o pueden ser contextos de pareja, donde uno fue como abandonado o poco bien tratado, ¿no? Ens parles d'això, Jordi, de la baja autoestima. Com la podem gestionar? Aviam. Clar, jo també crec que la part de que si de nens s'han sentit estimats, valorats, validats, sí. És més fàcil que a vida adulta tinguem una bona autoestima, no? Aleshores, l'autoestima es treballa molt amb sent amable amb un mateix, quan un s'equivoca, explorant el que sent, donant-se el que un necessita, escoltant-se, perquè si un no s'escolta tampoc pot saber el que necessita, i com posar consciència i també donar importància a la pròpia vida. No? Llavors, tot això va construint una sana autoestima que al cap i a la fi és una bona relació amb un mateix. I per tenir una bona relació amb un mateix, un s'ha d'escoltar i ha de ser amable. Clar. Com podem fer les paus amb el passat i amb el, i potser amb el nen que estava ferit? Què és el primer que ens hauríem de dir? Que hi ha una part molt important d'això que dius, que és fer les paus. Perquè a vegades hi ha gent que encara s'hi baralla una mica. Clar, que lluita, no? Que està a lluita interna constant. Clar, que hi ha aquesta lluita, aquest conflicte, com no acabar d'acceptar com va anar tot, no? Clar, fer les paus és dir que sí i acceptar el propi destí. És com una cosa molt profunda, però que és també molt necessària, no? Perquè si no hi ha una part que el nen interior ferit no descansa mai, o l'adolescent no descansa mai, aleshores hi ha com una inquietud o una ansietat interna que sempre està allà. Aleshores, el poder dir que sí a el que va ser, més enllà de si em va agradar o no em va agradar, o la nota que jo posaria als meus pares o als contextos escolars, és un pas bastant important i per mi també és dels últims, perquè primer hi ha que sentir una mica el dolor per després poder fer les paus. També una de les coses que parles en aquest canal de YouTube i també en el llibre en el que hi col·labores, parles de la confiança. Això deies en el teu canal de YouTube. Ara tornem i ho comentem, si et sembla, Jordi. Ok. Lo que nos permite tomar conciencia, conocer un estímulo. Esto si lo llevamos a la personalidad, la persona toma conciencia de su parte quejica, de la parte de él que se queja, de la vida, de la pareja, de lo que no funciona. Las quejas, de la vida, de la pareja, també. Clar, una mica la línia de que un no està en pau, o un encara no acaba de dir que sí a les coses i encara diu que no, o ho vull d'una altra manera, saps? Clar. De com ho gestionem nosaltres mateixos, no? De l'autogestió, al final. Clar. A qui li pot interessar comprar el llibre? En principi jo he fet aquest llibre per tots els públics. La veritat és que jo crec que... Clar, però suposo que a partir d'una certa edat, perquè potser un adolescent o menor
no ho entendrà, el que és el niño interior, o com li expliquem, o com li expliquem, perquè potser els podem preparar perquè sàpiguen que tenen, tindran el resta de la vida un niño interior. Clar, jo crec que ja a partir dels 16 anys o ja a l'etapa adolescent ja es pot llegir un llibre d'aquesta mena, en el sentit que a l'adolescència a vegades un peta, no?, entre cometes, perquè hi ha hagut coses abans. Uh-huh. És important saber, bueno, què m'ha passat abans per entendre què m'està passant ara. Uh-huh. Hi ha adolescències que són millors o pitjors o més sostenibles o menys del que ha passat abans. Uh-huh. I també sí que és un bon llibre, jo crec, també pels pares. Clar. I també pels adults així estàndards a partir dels 20 anys. Uh-huh. Perfecte. Uh-huh. Doncs per tots els públics queda dit, eh? Jordi, gràcies per estar avui amb nosaltres. L'Helena té el llibre. Sí, ella sí que se'l llegirà, no? Sí, tens ganes de llegir-te'l. I tant. I tant. I elaborar-lo. Sí, sí. Merci. Gràcies, Jordi, per estar avui al programa. Gràcies pel temps. Merci. Gràcies. Canviem de tema, companys. Anem abans de res a recordar el sorteig d'avui, 93-667-0022, telèfon del programa perquè ens podeu trucar en directe en aquesta part final, Helena, en el que avui podem guanyar. Què podem guanyar? Doncs un poke. Un poke? Fas el teu poke? L'has provat mai, tu? Jo no, encara. No. En sèrio, has provat el poke? Ah, no, sí, perdona. Fot-li cullerada per vindre. És que em sona per això. Sí, vale. Sí, és veritat. Sí, vale, sí, vale. T'has provat. I és boníssim. A més, jo el vaig decorar i tot. Boníssim. Doncs sí, 93... Només, exacte, 93-667-0022. Ens truqueu, ens dieu què és el que més us agrada de l'hivern i, escolta'm, final del programa, que ja queda... Ja queda poquet, queda Helena, poquet? Queda poquet. Però abans, l'última part del programa la dedicarem amb una dosis d'humor. Tian Lara ve acompanyat d'Ivan Lira, però abans de tot anem a veure un d'aquests monòlegs que ens fa sempre el Tian Lara sobre... Cuando te sacas la sangre a ti mismo, mira. Uy.